Farem l'habitual faristola del dimarts a la tarda i voldríem parlar de diverses coses molt puntuals. La primera és manifestar des d'aquí el nostre ple suport al síndic de Greuges, que s'ha vist atacat avui en les seves funcions per part de la delegada del govern espanyol, que incomplint l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, que els recordo que és una llei del seu Parlament, del Parlament espanyol, ha impedit l'entrada del síndic de Greuges a revisar la situació dels centres d'internament d'estrangers, dels quals ja saben vostès que darrerament hi ha hagut denúncies sobre mals tractes, sobre males pràctiques, sobre l'actuació que es fa en aquests centres d'internament, centres d'internament d'estrangers, que depèn del govern espanyol i, per tant, depèn de la delegada del govern espanyol. El nostre ple suport, ella ha anunciat que ho portarà el tema al Parlament i des d'aquí ja anunciem que tindrà el nostre ple suport la Sindicatura de Greuges de Catalunya en les seves competències, tal com estan establertes a la llei, de poder revisar l'actuació de totes les administracions públiques. Per l'altra, no ens podem estranyar gaire d'aquesta actuació de la delegada del govern espanyol de menystenir una institució de la Generalitat com és el síndic de Greuges, quan el propi govern de la Generalitat ja anuncia que no pensa complir les resolucions que aprova el Parlament de Catalunya. Amb un govern que compleix fil per randa les resolucions que arriben del govern espanyol, de les Corts espanyoles, l'única cosa que no compleix és allò que ve del Parlament de Catalunya. Per tant, una mica menys d'hipocresia per part del govern de Convergència i Unió quan el que fa respecte a les institucions de la Generalitat, concretament del Parlament, és exactament el mateix, i amb això ensenya el camí a la delegada del govern espanyol respecte al síndic de Greuges, perquè aquest és un Parlament que l'actual govern està tractant com si fos una possessió pròpia. De fet, aquest matí hem tingut en la Junta de Portaveus, el grup d'iniciativa ha protestat, són ells els que ho han de dir en tot cas, però en fi, ha protestat i li han donat suport pel fet de que no s'ha inclòs en aquesta temporada cap mena de proposició de llei per part presentada pel grup d'iniciativa, perquè Convergència i Unió amb el Partit Popular bloqueja portar qualsevol iniciativa, qualsevol proposició de llei al Parlament, al plenari del Parlament, excepte que vingui d'aquells que considera que són els seus suports, el grup del Partit Popular i el grup d'Esquerra. Per això veuran també en aquest plenari que aniran dues proposicions pel grup del Partit Popular i pel grup d'Esquerra, perquè Convergència i Unió pensa i considera que el Parlament de Catalunya està al seu servei i que, en conseqüència, només portarà a plenari allò que la pròpia Convergència i Unió li agradi, per després votar-lo en contra, en qualsevol dels casos, però que li agradi, fent servir, portar les qüestions al plenari, les proposicions al plenari, com a torna de portar-se bé amb el govern. En aquest joc nosaltres no hem entrat, Solidaritat Catalana per la Independència, per això n'hi ha proposicions d'elles nostres de fa ja un any que encara no s'han portat al plenari del Parlament de Catalunya, havent acabat ja de sobre, des de fa més d'un any, tots els tràmits, i tampoc ho fa iniciativa i, en conseqüència, també estan sotmès a aquestes represàlies de Convergència i Unió, que utilitza el fet de portar les coses al plenari a conveniència pròpia, instrumentalitzant al seu servei les institucions. El proper plenari van aquestes dues qüestions, aquestes dues proposicions que els he dit, que no tenen gaire importància, per altra banda, en el sentit que Convergència i Unió, si bé els hi fa, diguem-ne, el favor als seus grups de suport, potencials, futurs, presents, com vulguem dir-ho, d'Esquerra i del PP, de portar les seves proposicions al plenari, en canvi, no els hi dona suport després a efectes de ser admeses a tràmit. N'hi ha també una altra qüestió que ha passat avui, i és que per decisió del Partit Popular, del Partit Socialista i de Convergència i Unió, no s'ha pres cap acord de la Junta de Portaveus sobre les actuacions fetes pel rei d'Espanya en els últims dies, especialment per la seva visita junt amb la senyora Corina Sainz-Dirgestein a caçar elefants a Botswana. I allò que es va produir després de la cacera d'elefants, segurament, o potser abans, no ho sabem, en l'habitació íntima, en la qual es va produir aquesta caiguda amb trencament múltiple de cadera. Bé, doncs, tot això és el que vostès han, publicat, eh? En fi, nosaltres no hi érem. Ni anàvem en el seguici del rei, ni anàvem en el seguici de la senyora Corina Subic-Wittgenstein, per tant, no som testimonis presencials i no podem donar fe de què li va passar ni a l'elefant, ni al rei, ni a Corina Subic-Wittgenstein, ni junts ni per separat. Solament es va fer en allò que han publicat els mitjans de comunicació, especialment els de fora, el Financial Times, el New York Times, la revista Time, etc., on arriba la llarga mà de la Moncloa i de les seves terminals. I per últim, un tema que em sembla extremadament greu, que és el fet de aquesta mena de 9.898 que s'està produint ara. És a dir, per fer una mica de referència històrica, el 1898
les empreses, en aquell moment, la incipient burgesia industrial, se'n va adonar que estava dintre d'un estat, que era l'estat espanyol, que no era capaç en absolut de protegir-los, i llavors és com va començar el catalanisme i també el basquisme. Doncs ara estem en una situació bastant semblant, és a dir, Repsol IPF, o Repsol, ara ja crec que lo de l'IPF ho hauríem de deixar una mica caure, doncs Repsol, com a empresa espanyola, com a empresa de la Caixa, en la qual sempre ha estat amb el suport a Espanya i amb la Casa Real Espanyola i amb el cap de l'Estat, es troba ara el que ja fa temps que les empreses espanyoles grans s'hi troben, i és que Espanya és crisi, Espanya és ruïna, Espanya es perjudica. Han de pagar uns tipus d'interès en el mercat internacional i en els préstecs més alt per ser empreses espanyoles, pel risc país, i han de trobar-se en una situació d'incautació, expropiació, requisa, com us vulguem dir, feta per decret de la nit al matí per part d'Argentina, sense que l'estat espanyol tingui la més mínima capacitat d'actuació ni d'incidència. Com deien, i encara és un dels fonaments del dret occidental, el principi germànic que deia i que diu: on posis la teva confiança, allà l'has de buscar. Ells han posat la seva confiança a Espanya, doncs que la busquin. Perquè està clar que Espanya no té cap mena d'element ni de prestigi internacional, ni de capacitat de poder, ni d'impedir una requisa feta de la nit al matí, ni de fer, com a mínim, que les empreses no tinguin que pagar més interessos pel fet de que estan integrades al Regne d'Espanya. Per tant, des d'aquí ja li podem avisar a Repsol que, si vol que la seva actuació internacional no quedi tacada i la seva capacitat de fer contractes de recerca, d'explotació, de distribució petrolífera no quedi tacada per la política espanyola, doncs la solució és molt senzilla: la independència de Catalunya, i per tant Repsol deixarà d'estar sotmesa a que les seves actuacions, per exemple petrolieres, tinguin relació amb les trompes d'elefants, segons la presidenta d'Argentina, la senyora Cristina Fernández de Kirchner, ha manifestat, perquè les trompes d'elefants corresponen a Espanya, no corresponen a Catalunya. I amb això, si volen vostès, ja passaríem a les preguntes que tinguin a bé fer-ne. Alguna qüestió? Però el deixem, jo tinc que anar ràpidament també a una televisió, o sigui que si ho deixem aquí, per mi, encantat de la vida. Però si hi ha alguna qüestió, fins que vinguin els següents que encara en falta, en tenen a la seva disposició. Bé, doncs, ho deixem i ja dic, el proper plenari està tancat en aquest mes. Sí? Perdó. Només volia que m'aprofundís en la seva anàlisi sobre aquesta actuació per part del govern argentí envers YPF i les possibles conseqüències que podria tenir, no només en aquest cas per la pròpia empresa, sinó també per altres empreses, algunes en capital català, que ara mateix estan operant a Argentina. Són empreses espanyoles i per tant estan sotmeses als riscos que suposa anar-hi amb el vaixell a Espanya. El vaixell a Espanya és un vaixell que s'enfonsa, és un vaixell internacionalment cridat a la intervenció, a la crisi, al fet de no ser un govern fiable. Ja ve d'antic això, també ve d'antic que totes les, diguem-ne, males malors i efectes secundaris que jo vaig tenir ocasió de veure molt en primer pla d'aquesta actuació de les empreses espanyoles a Amèrica Llatina, de que de vegades els responsables polítics d'allà deien: és que vienen aquí com si esto fuera los tiempos de la colònia. Doncs d'aquesta mena d'actuacions el resultat és que, ja que van d'espanyols per la vida, per molt que tinguin capital català, però ja que van d'espanyols per la vida i pel món, doncs en el pecat tenen la penitència. Que la feblesa espanyola està ja absolutament patent per part de tothom al món, està clar. Que al davant d'això no afecta només a qüestions d'estat o de govern o de partit socialista anterior o popular ara, sinó a tot allò que va amb la bandera espanyola pel món, també és evident. Per tant, ja tenem ben clar què han de fer. Si aquestes empreses en capital català volen deixar de ser represaliades per ser empreses espanyoles, que deixin de ser empreses espanyoles, que es tregui la bandera espanyola i que vagin pel món com el que són, empreses catalanes, mentre vagin d'empreses espanyoles que no es queixin de que siguin tractades com ho són les empreses espanyoles. Moltes gràcies.